bones. Per nosaltres, parir a casa va ser... Una experiència molt increïble. Va ser com una pel·lícula d'acció. Hi havia de tot. Sang... Bueno, tiros no havia. Parla el meu ajudant. Gràcies a la informació que teníem de Mudra, vam parir a casa de forma senzilla, sense dolor I sense pors. i sense pors, que és molt important. Va seguir el seu curs natural i no va ser tan complicat com surt a les pel·lícules ni tant això. Ni tan dramàtic, va ser senzill, Sí, carinyós carinyós, i espectacular. espectacular. Espectacular, salut i gana. I aquí està la prova. Salut, família. Hola, doncs jo he tingut la sort de poder viure un part preciós, emocionant i respectat a casa. No tinc paraules per agrair-li a l'Imma Sàrries, que va ser la meva llevadora, que em va acompanyar durant tot l'embaràs, el part, el postpart, i sense ella dubto que ho hagués pogut fer. Jo venia d'una cesària prèvia i tenia por de que repetissin certes coses, rebre informació esbiaixada, sentir-me infantilitzada i en aquest cas doncs no vaig viure res d'això, no em vaig sentir ni jutjada i sempre respectada. Parir a casa significa fer realitat un somni. Al part a casa estàs acompanyat amb un equip de llevadores que estimen la seva feina, que et deixen fluir, que et deixen ser tu la protagonista d'aquell moment. Tu i el fill o la filla que esperes, amb respecte, amb amor i amb molta professionalitat. Sempre us estarem molt agraïts. Moltes gràcies a De Part a Casa per acompanyar-nos en aquest moment tan especial de les nostres vides. Hola, bones, soc Laia Marcos. Soc la germana de la Mireia i la Imma Marcos, que són les llevadores de Part Natural. Explicaré la meva experiència. Em va ser primer lo negatiu. Vaig tindre que anar fa 10 anys a l'hospital que em fessin una cesària i els nens eren bessons, van néixer prematurs. Llavors després vaig tenir l'oportunitat de tenir un altre fill, que ara té 4 anys ja, amb les meves germanes en Part Natural. Molt bona experiència, perquè vaig poder fer-ho com jo volia, sense mal, sense estar a l'hospital. Perquè de fet em van salvar d'anar a l'hospital un altre cop aquesta última vegada. Em volien fer una cesària i una inducció, o sigui que tot va sortir molt bé al final i molt bona experiència. O sigui que recomano totalment el part a casa. Per mi parir a casa és tranquil·litat, és confiança, és seguretat, és pau, és comoditat. És una experiència única, tant pel que neix, com per tu mateixa, com pel que t'acompanya. Hi ha unes mans expertes, una persona experta allà al costat que en qualsevol moment sap el que necessites, el que t'anirà millor. És una experiència meravellosa, meravellosa en tots els sentits. A casa, amb la llevadora, la Marga, que m'havia acompanyat durant tot l'embaràs, va ser un viatge preciós. Parint un entorn que per mi era segur, un entorn conegut, amb una persona que em va donar tot el coneixement i tot l'empoderament i que a més va respectar tots els meus temps i totes les meves decisions, em fa sentir que vaig viure el part somiat. Per mi parir a casa va ser una revelació, ha estat una revelació brutal del que les dones som capaces de fer, amb un bon acompanyament, amb una informació clara del que és un procés del part fisiològic, i en aquest cas la meva llevadora, l'Imma, va ser la guia en aquest camí que repetiria les vegades que fes falta. Un empoderament brutal en aquest sentit. Explicar en 30 segundos qué fue parir en casa me parece misión imposible, pero allá voy. Cuando conseguí parir en casa, después de haber sufrido un primer parto, que fue una cesárea de urgencia, y un segundo parto hospitalario con violencia obstétrica, poder parir a mi tercera hija en casa fue un regalo de vida. Fue sentirme que era capaz, fue sentirme mujer, fue sentirme capaz de cualquier cosa a partir de entonces. Y eso que yo siempre había dicho que era muy miedosa y que no toleraba el dolor, pues conseguí parir y fue la cosa más poderosa y más potente de mi vida. Gracias, Inma.